xiquetes. Els xiquets de Meliana. L'escola estiu estem preparant-nos. Per ser defensors i superherois del planeta. Per ser un defensor, superheroïna. Ens cal utilitzar el cap. I fer les coses bé. Si continuem consumint com ara, tinguem un superproblema. El temps s'està acabant. Saps quant de temps ens queda per salvar el planeta? Sols tenim 12 anys. 12 anys, però això és molt poquet. I què podem fer? En primer lloc, Deixa de comprar i tirar, comprar i tirar. Comprar i tirar, comprar i tirar. comprar i tirar, comprar i tirar. I vinga a generar residus. i vinga a contaminar l'aire. I vinga a escalfar la terra. I la terra se posa en frita. Hem de reduir. Com? Utilitza botelles i gots reutilitzables. Hi ha de molts tipus. De vidre, d'acer inoxidable, de plàstic reutilitzable. I aleshores, com compren la fruita i la verdura? A veure, que ho explique. Arribes a una tenda o a un supermercat Amb la bolsa reutilitzable. I penes amb les fruites i verdures que vols comprar. També pots dur la teva bolsa o carro. Hi ha de molts materials, de tela, cabassos, inclús de plàstic reciclat. Hola! Quants colors! Que xules! A casa, què podem fer? Podem reduir l'ús de films i papers d'alumini utilitzant tàpers. Podem deixar d'utilitzar tovalloles humides constantment. Quan les gastem, no tirar-les al vàter. I tampoc gastarem aigua innecessàriament. El vàter és una paperera. També podem reduir el consum d'aigua. De llum, de gas. Ah, i de les ecolicitats. Recorda, a casa millor anar en pantalons curts a estiu. I un suèter moníssim en hivern. Al contrari. I no oblides Reciclar és reutilitzar. Pensa! Pensa sempre abans de tirar. Sempre podem trobar un segon ús a les coses. I quan ja no ens fa falta, al contenidor adequat. Pensa! Pensa abans de tirar. Recorda. Si dona colilla, aquest buit. Llauna, Xicle. Balsa. botella. Paper. Qualsevol altre desperdici. el trobem al carrer, al parc o al mar. És perquè tu Altre com tu. ho has deixat aquí. Stop ja! Sigues net. No embrutes. El pròxim divendres 19 de juliol, Tots els xiquets i xiquetes de l'escola d'estiu Anem a recórrer el Meliana, el meu poble, el nostre poble. el nostre poble. El poble de tots i totes. Netejant això que tu has embrutat. Greta Thunberg, una xiqueta sueca preocupada per el medi ambient, En la reunió del clima de les Nacions Unides de 2018 va dir dius que vols els teus fills per damunt de tot. Però els estàs robant el futur davant els seus propis ulls. Recorda, Sols tenim 12 anys per canviar les coses. depèn de tu. així que ara ja no tens excusa. Si nosaltres els xiquets ho podem fer, tu també. Reduïix. Reutilitza. Recupera. I recicla. Utilitza els contenedors. L'envase. Paper, oli, Vidres. ioga, les papeleres, l'ecoparc. I trau els trastos el dia que toca. Sí, això. Que després no puc jugar perquè tot està fet un desastre. Pensa que cuidant Meliana, la seva horta, La meua mar. Qualsevol altre lloc en el que estigui. Pensa que cuidant Meliana... és cuidant del planeta. Cuidem, Meliana, cuidem el planeta!